intercanviar un acte tan habitual com comprar una entrada per anar al teatre per un tiquet pel transport públic. Les companyies que protagonitzaran la mostra de teatre jove d'enguany, que celebrarà 25 anys, han volgut portar el teatre als busos de la ciutat. Els ciutadans de la línia 22 van poder gaudir d'un espectacle sorpresa per part de les companyies Nebulosa Teatre i Artaliats, els primers intentant vendre als passatgers un innovador tractament que aïlla a les persones de qualsevol sentiment o emoció. La segona actuació va portar la comèdia, amb una estranya conversa entre un obsessionat amb la neteja i un jove que havia de repetir tres vegades tot el que deia. Les reaccions per part de l'itinerant públic era la sorpresa i, sobretot, el riure. Fins i tot, alguns es resistien a baixar a la seva parada per veure com acabava la funció. I la veritat que és una experiència molt xula, molt propera, tens a la gent molt, molt a prop i la veritat que la gent, de moment, està responent molt bé al teatre, al bus. Jo crec que és una iniciativa que ha de perdurar, que la gent agraeix molt en un trajecte tenir un divertiment com aquest i a més així de sobte sense avisar ni res. Un centenar d'actors hi van participar en representació de les 9 companyies que actuaran a la mostra de teatre jove. Una original forma d'anar escalfant motors i cridar a futurs espectadors del cicle de teatre que tindrà lloc a partir del 14 de maig. Disculpeu, caballero. Ah, sí, gràcies.